Olvan ha organitzat aquest estiu una exitosa programació musical. Amb el nom d'Olvan Viu s'han fet concerts de petit format gratuïts a diferents places i carrers. Això ha permès gaudir de música en directe i donar vida als espais del poble, desconeguts per força públic, sobretot aquell vingut d'altres municipis com Gironella, Berga o Sagàs. L'Associació de Joves Jovent per Olvan i l'Ajuntament s'han coordinat per l'organització del festival. Tots els concerts programats han gaudit de molt bona acollida entre el públic, el qual ha omplert els espais. L'organització calcula en més d'un miler les persones que han assistit als concerts i espectacles programats des de la Revetlla de Sant Joan. Dissabte 10 de setembre clourà aquest cicle amb tres actuacions en directe a la pista poliesportiva d'Olvan. A les 8 del vespre començarà el triple recital. Obrirà escenari el grup Retro Hits, amb versions de cançons del pop i del rock català internacional de les darreres dècades. A continuació, un grup berguedà, Els Trinxats, armats amb acordions diatònics, la seva és una música alegre i festiva, versionant amb acordions peces tradicionals catalanes de tots els temps i música popular. Tancarà el concert de dissabte i el cicle el cantautor ebrenc Miquel del Roig, amb les seves cançons més conegudes i populars i alguna sorpresa. A la pista poliesportiva hi haurà servei de menjar amb food trucks perquè tothom pugui sopar.